Les eruguetes, sense fer cap cas als seus amics i companys, van seguir fent camí. Però de sobte es va fer fosc i el bosc va ser inundat per una gran tormenta i se sentien molts trons i llamps. Els animals i amics de les eruguetes van sortir dels seus caus a buscar-les. Eruguetes! On sou? Eruguetes! Més fort! Eruguetes! On sou? Però no hi eren enlloc. On s'haurien posat? La pluja cada cop era més forta i es podien encostipar. Els animals estaven molt i molt tristos. Però de sobte va sortir el sol i com per art de màgia van aparèixer dues papallones enormes de darrere d'un arbust. I els hi van dir: Ara sí que arribarem a la gran muntanya. Llavors, des d'aquell dia, cap altre animaló del bosc va dubtar mai a l'hora de perseguir el seu somni, perquè les eruguetes els hi van demostrar que si lluites pel que vols... Tot és possible!